Estem a les portes de la Fira de Barcelona, a l'Hospitalet, davant del que aquests dies és el World Mobile Congress, que ja sabeu que és la trobada més important del món de la tecnologia, del mòbil, i que se celebra des de fa uns anys aquí a Barcelona. Fins aquí venen moltes empreses importants que utilitzen aquests dies Barcelona per fer xerrades, presentacions i presentar nous projectes. Nosaltres, els barcelonautes, com sempre, pensem en la nostra gent, en la gent d'aquí, i què pot aportar de positiu a nosaltres, a la gent del carrer, un congrés com aquest tan important. Estic amb el Jesús Martín, ell és el portaveu de Nutrició Sense Fronteres. Anem a parlar de coses que interessen a la gent d'aquí. Està molt bé que que vinguin a Barcelona gent de moltes empreses, de molts països, i que això mou l'economia, però a la gent del carrer, la gent que passa gana, què podeu fer vosaltres, Nutrició Sense Fronteres, per la gent de Barcelona? Molt bé, Alicia. Jo t'explico una miqueta el projecte que estem duent a terme ara mateix des de Nutrició Sense Fronteres. És un projecte que es diu Barcelona Comparteix el Menjar, i el que fem des de l'ONG és recuperar tot el menjar excedent que genera en aquests grans esdeveniments i redistribuir-lo a entitats socials on realment hi ha usuaris que passen gana i que tenen necessitat de recurs alimentari. És a dir, perquè la gent ens entengui a casa, tota la gent que està aquí aquests dies al Congrés dels Mòbils, i que evidentment hi ha pica-piques, hi ha canapés, hi ha aquests bars que ofereixen càterings, sobra molta cosa. Sí, és evident que Barcelona és una ciutat que està volcada al turisme i genera, per tant, totes aquestes activitats, esdeveniments, genera una quantitat de recursos alimentaris i, per tant, també en molts moments excedents. El que fem nosaltres és assegurar, sobretot, que aquesta recuperació del menjar es fa en òptimes condicions de seguretat alimentària, és a dir, tenim tota una sèrie de protocols que minimitzen al màxim el risc de que hi hagués qualsevol tipus de problema de toxoinfecció, i el que fem llavors és fer tota la recollida i distribució a les entitats socials beneficiàries. Posa'ns un exemple, perquè durant la resta de l'any amb altres esdeveniments de Barcelona també hi sou presents, aquests dies amb el Congrés dels Mòbils també. Què feu? Veniu cada tarda quan ja tanquen les portes? De fet, el projecte treballa directament amb empreses alimentàries, amb hotels i amb càterings. És a dir, aquesta setmana, per exemple, la dediquem quasi exclusivament a la Fira del Mòbil, perquè, com bé saps, doncs genera una quantitat d'excedents alimentaris, té molt de moviment, llavors bàsicament hem de centrar-nos en aquesta fira, però pensa que durant l'any el que fem nosaltres és treballar amb unes 20 empreses diferents, és a dir, per exemple, hi està la cadena hotelera Hilton, els Barceló, l'hotel Alimara, vull dir, hi ha una quantitat d'hotels que participen ja en el projecte, en els quals s'hi ha instaurat aquest protocol per poder recuperar aquest menjar excedent, i el que fem diàriament és fer recollides, dues, tres recollides i distribucions a entitats beneficiàries. En total estem parlant d'uns 150 àpats diaris que es reparteixen a aquestes entitats. Això està molt bé, perquè un congrés com aquest, o durant la resta de l'any, esdeveniments importants que es facin a Barcelona, generen molt de diners, però aquelles bosses plenes de menjar, i més en aquests temps, això fa molta pena, molta ràbia també. Sí, és evident que d'alguna manera l'objectiu del projecte és reduir el malbaratament alimentari, no? És intentar d'alguna manera que es malbarati menys. També fem prevenció, és a dir, d'alguna manera sensibilitzem els hotels, empreses, càterings, com poden reduir, no? I com poden prevenir una miqueta aquest malbaratament. I després el que fem nosaltres és recuperar aquest aliment, no? Jo penso que és una tasca molt important i molt interessant, perquè a més és un projecte d'innovació social i és pioner. És a dir, no trobem cap altre projecte com el nostre. I penseu que portem des del setembre del 2012 funcionant i fins a l'actualitat hem recuperat 58 tones de menjar. És a dir, estem parlant de que cada any es beneficien 52.000 persones d'aquest projecte. Aquestes tones anirien a les escombraries directament? Directament. És menjar que d'alguna manera aniria a les escombraries. També hem de tenir en compte que en el cas dels càterings, dels hotels, moltes vegades han de fer previsions a l'alça. És a dir, és molt, molt complicat arribar al malbaratament zero. Per tant, és qüestió de complementar-nos i de treballar conjuntament aquests tres actors, que d'alguna manera és l'hotel, o entitat, o càtering, Nutrició Sense Fronteres i, per l'altra banda, l'organització social que rep el menjar. El que ha de quedar molt clar és que nosaltres, Nutrició Sense Fronteres, el que fem és fer aquesta gestió del recurs alimentari. És a dir, aquell pas que hi ha entre que un hotel vulgui donar els seus aliments però no pugui fer-ho per la por que té, perquè la llei, hem de dir-ho, que la llei a Espanya, a Catalunya, és molt, molt estricta pel que fa al fet que tu vas a un hotel i et donen les restes, no? I segur que molts pares que tenen nens a les escoles de Barcelona saben que d'allò que fan a la cuina de l'escola tampoc en pot sortir res al carrer. Correctament. Nosaltres ara estem just
començant a treballar amb càterings d'escola també, perquè és així, perquè la legislació és estricta, nosaltres hem d'assegurar sobretot aquestes condicions de seguretat alimentària en tot el procediment, i el que fem nosaltres com a especialistes és fer tot aquest circuit optimitzant tots els recursos i fent sobretot que arribi en òptimes condicions. Això vol dir que teniu dintre de la ONG persones especialitzades, tècnics i gent formada que sap com funciona tot això. Sí, evidentment. Pensa que en la ONG tenim un equip executiu que és el que porta a terme tot aquest projecte, el que l'implementa, però després hi ha un comitè científic i una junta directiva en el qual hi ha persones que participen, treballen en àmbits acadèmics, a les institucions públiques, i també s'ha dit que aquest projecte ha passat d'alguna forma al vistiplau de l'Agència Catalana de Seguretat Alimentària i d'altres institucions públiques que han avalat la nostra metodologia i la forma de treballar. Per tant, entenc que aquesta tarda, quan acabi el World Mobile Congress, vindreu i aquests tècnics analitzaran aquell aliment, veuran que està en òptimes condicions i us encarregareu de que això arribi a diferents punts de la ciutat de Barcelona en òptimes condicions perquè ningú es trobi en cap problema. No? Correctament. La idea és aprofitar aquest excedent i que el puguin gaudir aquestes persones que estan en risc d'exclusió social, però sempre mantenint aquestes condicions òptimes. O sigui, Jesús, que aquesta tarda vindreu quan tanqui ja aquesta jornada del Mobile Congress i vindreu a recollir aliments. Sí, així és. Vull dir, nosaltres a les 5 estarem aquí, vindrà el transport, farà la recollida i farà la posterior distribució a les entitats beneficiàries. Hem de tindre en compte que l'any passat ja vam estar participant, gràcies al compromís de la Fira de Barcelona, amb aquest projecte que és Barcelona Comparteix el Menjar, i vam recuperar 1.700 quilos de menjar que es van distribuir a 14 entitats i van beneficiar 4.000 persones. És a dir, 4.000 persones van rebre recurs alimentari i van poder accedir als aliments que d'alguna forma o altra s'haguessin llançat si no hagués estat per l'activitat d'aquest projecte. No? Imagineu-vos, no?, si ens beneficiem al cap i a la fi tots els barcelonins d'això, sobretot la gent més necessitada. No? Si dius que l'any passat 4.000 persones van menjar de lo que va sobre d'aquesta gent que va venir fins a Barcelona, això està molt bé. A més, hem de dir que és aliments, vosaltres ho veieu, són aliments de molta qualitat, perquè aquí no serveixen uns càterings amb quatre entrepans de qualsevol cosa. Sí, és evident que l'aliment que hi ha és de molta qualitat, i després és molt important també tindre en compte el compromís de les empreses que participen al projecte, perquè hem de tindre en compte que aquest projecte no es podria dur a terme si no fos pel compromís contra el malbaratament i l'acció social que tenen aquestes cadenes, empreses, càterings que participen al projecte. Per tant, és molt important donar a veure que és un projecte que es fa a tres mans, no? D'alguna forma, per una banda l'hotel, càtering, empresa alimentària, per l'altra banda nosaltres, que estem fent tota aquesta gestió i assegurant les condicions òptimes de seguretat alimentària en tot el procés i en tota la cadena, i finalment les entitats socials, que fan una gran tasca també, evidentment, fent tota aquesta distribució als seus usuaris i fent aquesta gestió del recurs alimentari que nosaltres els hi donem. Aneu distribuint aquests aliments per diferents barris, diferents zones de Barcelona? El que hem intentat sempre des de l'inici del projecte és vincular, tindre un criteri de proximitat, és a dir, que l'entitat, el donant, l'empresa que està donant aquest excedent alimentari i l'entitat que ho rep, tinguessin certa proximitat per una qüestió logística, per optimitzar d'alguna manera el nostre circuit, i per altra banda per crear sinergies. És a dir, per exemple, el cas del Barcelona Raval és molt interessant, perquè l'hotel Barcelona Raval, que està a la Rambla del Raval, com bé sabreu, justament el menjar excedent d'aquell hotel nosaltres el distribuïm a una entitat que està a 5 minuts. Llavors és molt interessant la sinergia que es crea, és a dir, el barri coneix el projecte, els usuaris saben que aquell hotel està contribuint a l'acció social del barri, per tant és interessant aquesta proximitat. És un factor que vulguis o no, és molt important. Doncs jo us felicito per aquesta idea, per haver pensat en tota aquella gent necessitada de Barcelona que pot treure profit aquelles bosses i bosses i bosses que s'omplien per anar a les escombraries i que estaven plenes d'entrepans i de menjar que sobrava de grans festasses que es faran aquí dintre aquests dies, altres fires i els hotels de Barcelona per on passa molta gent, i moltes vegades aquells càterings que ens conviden perquè anem a un casament, per exemple, i sobra després menjar, què es fa amb tot allò? Doncs ara sabem que al darrere hi ha una ONG com és Nutrició Sense Fronteres que us encarregueu d'això. Us hem de donar les gràcies, no queda un altre remei, a més, felicitar-vos per la idea. Moltes gràcies, Alicia. La veritat és que seguim continuant amb el projecte, vull dir, tenim l'esperança de poder seguir treballant, és un projecte innovador, anem creixent, cada cop més empreses, hotels, es sumen el projecte, per tant esperem que d'alguna manera puguem recuperar cada cop més excedents, puguem arribar a reduir aquest malbaratament que hi ha per part del sector horeca i per tant podem distribuir aquests excedents a gent que ho necessita. Doncs mira, et dic una cosa, penso que aquest reportatge és un dels més interessants que es farà aquest any dedicat al World Mobile Congress, perquè és una cosa que ens afecta a la gent d'aquí, a la gent de Barcelona. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Alicia.